Pues no, no exactamente, aunque entiendo muy bien esta pregunta porque es muy, muy habitual, ¿no? Yo diría que, por ponerte un ejemplo que suelo utilizar y que creo que puede ayudar, podríamos decir que las altas capacidades es el equivalente al concepto de Europa, mientras que superdotado sería el equivalente a lo que sería un país que está dentro de Europa. Entonces, Europa como alta capacidad puede tener dentro de su concepto tanto Alemania como Italia, como Grecia, como España. Entonces, dentro tendría el concepto de superdotación, que es un perfil cognitivo muy concreto, pero también estarían otros, como por ejemplo el talento o por ejemplo la precocidad, que sería un desarrollo muy temprano de ciertas habilidades. Cuando hablamos así, nos encontramos que hablar de alta capacidad o altas capacidades es un concepto bastante difuso, que nos aporta poca información en realidad, nos habla de unas características generales bastante amplias y que necesitamos concretar más. Altas capacidades por una superdotación, por un talento, ¿qué tipo de talento? Un talento concreto en un área, pues música, lenguaje, creatividad, un talento múltiple, una precocidad, porque todos ellos van a tener unas características y sobre todo unas necesidades diferentes. Més que el que se sol fixar seient que se són en les notes elevades, això no és un indicador d'altes capacitats ni de superdotació. No hem de confondre alta capacitat amb alt rendiment. Unes altes capacitats són individus, persones, no només nens sinó també adults, que tenen una forma de pensar diferent, d'aprendre diferent, de percebre i de sentir diferent. I és una qüestió genètica. Ara, aquesta forma de pensar, aprendre i de més diferent s'ha de correspondre amb amb un ensenyament diferent, que és el que diu la llei, que han de tenir. Per què? Perquè si no se fa d'aquesta manera, ens trobem els senyals, que són nins que, bueno, que poden ser molt curiosos, que demanen molt, que sempre estan i per què i més, que fan preguntes i respostes que no són pròpies de la seva edat. És a dir, sembla que estàs amb un nen de 6 anys i t'està xerrant com si tingués 10 o 12, molt més madurs que la mitja, amb un llenguatge molt precís, molt de vocabulari, amb expressions que dius tu, de bona teta això, i interessos que no, tampoc són propis de l'edat. De vegades, jo que sé, interessar-se per la mort, per Déu, per les malalties, aquesta hipersensibilitat emocional o sensorial, me piquen les etiquetes, me molesta això, com a molt, és com si tinguessis un altaveu. Quan les coses no se fan i no s'identifiquen, els nens se solen avorrir a classe, depenent de la personalitat, pot ser un nen pa sota, que se quedi dormit o que no faci feina, o un que a la millor doni més canya, perquè s'està avorrint, perquè el ritme i el que s'està donant de classe no és allò que necessita. Poden tenir de vegades somatització, ens venen molt de nens amb mal de caps, problemes en teoria d'audició i llenguatge, és a dir, que aquests ja no els costa xerrar, i no és un problema ni d'audició ni de llenguatge, és un problema de que el seu capet va molt aviat, és el que se diu tormenta cerebral, i la seva llengua encara no està la suficient madura, ni el seu capet, per ordenar els pensaments i treure-los com toca. Han d'aprendre. Per tant, no hi ha un problema físic, no hi ha un problema orgànic, ni un problema psicològic, però pot arribar a haver-ho si no se fa una identificació adequada, precoç i una atenció com toca.